Li queda aquest 5% fotografiada amb cel clar des d'Arenys de Munt. Avui la sortida del sol a la majoria de comarques amb el cel clar, sense núvols, però a poc la nuvolositat ha anat a més. Anem a veure a quina hora ha sortit el sol i també aquesta lluna que, com dèiem, demà passat serà lluna nova. Ha sortit el sol a les 7:52 des de Queixans, a les 7:55 des de Bellcaire d'Empordà i veiem com es pondrà més o menys cap a 7:15. Una lluna minvant que va a menys, però que amb nit serena l'han vista i l'han fotografiada des de molts sectors. El que sí que hem vist avui a primera hora del matí, a part de la neu, que després veurem algunes fotografies i imatges, és el fred. Un fred molt i molt viu. En moltes estacions del Servei Meteorològic de Catalunya avui ha estat el matí més fred dels últims 6 anys. Repassem algunes de les temperatures baixes, les glaçades a tocar de la costa o a la mateixa línia de la costa, 1 grau sota zero a Roses, a Lloret de Mar. Només les comarques de la costa central i del Camp de Tarragona o Ebre han quedat en valors positius. Per tant, gairebé tota Catalunya amb mínimes per sota dels 0 graus. 5 graus sota zero a l'Estany, 10 de negatius a Guardiola de Berguedà, 21 sota zero a Das, 12 de negatius a Barruera. I aquesta tarda, tot i que tenim una jornada més estable, també haurem d'estar pendents d'aquestes febles nevades, perquè seran febles nevades, però en cota baixa. En aquest sector de les comarques de Lleida, zones pròximes als ports, la cota neu situada només per aquests 200-300 metres. Per tant, algunes d'aquestes precipitacions també poden ser en forma de neu, però com dèiem, precipitacions molt i molt febles. El que potser els ha passat avui al matí si han deixat el cotxe a fora és que se l'han trobat d'aquesta manera. Des de Vallgorguina, cotxes glaçats, també una altra imatge de cotxe glaçat des d'Olèrdola, per tant calia tirar-hi aigua, una miqueta d'alcohol, per treure tota la neu. Què és el que ha de passar aquesta tarda? Veiem aquest mapa d'avisos, per tant, arriba un front que no és molt actiu, però encara mantenim tot aquest aire fred i això farà que haurem de continuar estant una miqueta pendents de la precipitació, sobretot en aquest sector, en el terç oest. Zones pròximes als ports, Prades, Pirineu, amb vent aponentat que s'anirà reforçant de cara a la tarda-vespre i això sí que fa que la temperatura quedi en aquest sector una miqueta més alta. Veiem l'evolució de cara a les properes hores a les zones de la costa central, cel cada cop una mica més ennuvolat, encara algun núvol prim, però a mesura que vagi avançant la tarda mantindrem la nuvolositat un pèl més gruixuda, sobretot també cap al Pirineu, cap a la Cerdanya, nord del Ripollès, la neu altre cop ballaran, nord del Pallars, aquí la cota neu 600-700, baixant a qualsevol cota, com comentàvem, i sobretot en aquest sector de la Noguera, del Segrià, l'altiplà central, en aquests punts un pèl més elevats, Prades, zones pròximes als ports, aquí sí que les precipitacions d'aquesta tarda, primera hora de la tarda, poden ser en forma de neu. Demà tindrem un altre front. Potser és més actiu pel que fa a la neu al Pirineu, però portarà un dia força tapat. Els núvols aniran en augment també en aquest sentit. D'oest a est, núvols més gruixuts cap al terç oest, i tot i el cel ennuvolat, el vent aponentat farà que la temperatura demà ja quedi una miqueta més alta, a primera hora i també de cara a la tarda. Temperatura cap amunt i cota cap amunt. Començarem al matí als 600 metres i acabarem a la tarda vespre cap a aquests 2.000 metres. Per tant, a la tarda les precipitacions fins i tot serien en forma de pluja. Però com dèiem, tot i la nuvolositat, la temperatura demà voldrà pujar una miqueta més. Però avui, el que hem vist al matí, a primera hora, i el que hem pogut copsar, per exemple, des del Moianès, aquesta imatge, aquest recorregut per aquesta comarca ben nevada de primera hora, amb algunes boires, però, sens dubte, un cop ha sortit el sol, tot i que feia molt fred, venia molt i molt de gust fer fotografies. I més fotografies. La veritat és que en rebem tantes que costa una miqueta fer la tria. Aquesta imatge des de Centelles, també amb aquesta nevada ben important. Una altra imatge mirant cap a Montserrat, des de Vacarisses, i també aquesta última fotografia des del Tibidabo. També el Tibidabo ha començat avui amb molta neu. Fins ara. No critiquem ni diem res del dolent. No faltaria més tafaneries aquí. No! Serà que no en critiquem mai com far d'en Minga de la seva minga? Francesc Minga. Vol dir que... Que vaig ben servir.
Serà que no han criticat a l'Oriol aquella nit que va sortir? No, que bo! Apa, que no m'ho criticant a mi. Sentia un pip aquí dins, cada vegada més fort. Pip! Cornudella de Montsant, El Foraster, a TV3 demà a la nit. Just purse your lips and whistle. S'agreuja la